El poema està basat en uns versos d'un poeta nord-americà, Lawrence Berninger, i els meus versos diuen així: llàstima de país amb líders mentiders, amb fanàtics botxins que dominen les trones, que ignoren els seus savis o els volen fer callar. Llàstima del país que alça només la veu per ferir el germà, per lloar l'opressor, per exaltar el pinxo com si fos un heroi. Llàstima del país i llàstima del poble que, oblidant la justícia del gaudi solidari, pensa només en ell amb la panxa contenta. Llàstima del país que oblida el seu llinatge, que perd la seva llengua o només la recorda per a ofrenar la glòria de gestes il·lusòries. Llàstima del país que pels diners es ve, que balafia els camps dels seus avantpassats i en asfalt i rajols converteix el paisatge. Llàstima del país i llàstima del poble que deixa que els seus drets siguen anorreats pels lacais de les rates al servei del poder. Llàstima de país que ha perdut les idees, un poble de corders als seus